benvinguts i benvingudes a totes. Avui som aquí per dur a terme un nou webinar emmarcat en el cicle de webinars 2024-2025 que estem realitzant a XarxaNet. Cada any duem a terme aquest cicle de seminaris en línia gratuïts sobre temàtiques d'interès per a vosaltres, per a les entitats del tercer sector. Avui és el torn del webinar Com millorar la comunicació externa per arribar als mitjans de comunicació. Qui impartirà la sessió d'avui serà l'Augusto Magaña, que ja està connectat aquí amb nosaltres, que és periodista i cap de projectes del mitjà de comunicació social.cat. Llavors, ara sí, Augusto, comencem quan vulguis. Moltes gràcies per la presentació i si voleu vaig compartint de moment la presentació que he preparat per poder fer aquest webinar. Com bé ha dit el Carlos, la idea és que aneu pensant també en preguntes, dubtes que sorgeixin a partir del que vagi explicant. I si voleu anar apuntant coses al chat per després recollir-lo al torn final de preguntes, doncs perfecte, perquè així jo crec que també a mesura que vagi presentant segurament us aniran sorgint dubtes, no? I si ho feu mentre vagi parlant, comentant al xat, doncs permetrà que això al final després pugui ser més fàcil poder fer aquest recull, no? La idea sobretot és que en aquesta presentació jo us faré 5 cèntims de les estratègies, no? que heu de seguir com a entitats, com a organitzacions, no? Sigui del tercer sector social o entitats de diversos àmbits, no? Per poder arribar als mitjans de comunicació. No? Parlarem de comunicació externa, sobretot pensada no tant en la comunicació externa que està més dirigida a xarxes, sinó la comunicació que està dirigida als mitjans de comunicació. No? Llavors, jo us parlaré des de la meva experiència com a periodista en un mitjà especialitzat com és el social.cat, però també donant-vos consells que parteixen de l'experiència en, el, en altres sectors, no? On jo també he treballat, com són els mitjans locals, no? La premsa més generalista, en el cas, com per exemple, d'agències, i, i llavors a partir d'aquí doncs, us podran anar donant aquests consells. Com us deia, el títol d'aquest webinar és Com millorar la comunicació externa per arribar als mitjans de comunicació. No? La idea és poder-vos donar pinzellades, consells per poder tenir una comunicació més eficient i més directa amb els mitjans de comunicació. Faig una breu presentació de el lloc d'on us parlo, no? Jo soc periodista i cap de projectes del social.cat, que per aquells que no coneixeu el social.cat, doncs som un diari especialitzat en tot el que té a veure amb l'acció social, no? Una acció social entesa de forma molt àmplia, perquè cobrim temes com educació, salut, atenció a les persones en situació de discapacitat, infància i adolescència, drets humans, feminismes, no? Entre altres temàtiques, no? I sobretot el que ens distingim és per aquest periodisme que nosaltres anomenem un periodisme compromès, no? És a dir, intentem no només posar el focus en aquelles problemàtiques que afecten la societat, sinó també, sobretot, posar el focus en les solucions que s'estan impulsant des de la societat civil, des de les entitats, ONGs, fundacions, etc. No? I ho fem des d'això, des d'una mirada inclusiva, en perspectiva de gènere, interseccional. No? Llavors, en el social.cat som un diari molt especialitzat, no? Un diari molt de nínxol, però com us he comentat a l'inici de la xerrada, jo també us parlaré també des de la meva experiència en altra mena de mitjans, com poden ser les agències de comunicació o els mitjans més locals, no? Des d'aquesta experiència, com crec jo que us pot ajudar per arribar millor a aquests mitjans de comunicació. No? Llavors, la sessió l'he pensat, l'he dividit en 6 parts. Per una banda, començarem parlant jo crec que és la pregunta més... Ui, perdoneu, que ara s'ha avançat. Us començaré parlant de què és el que jo crec que
pot ser interessant pels mitjans de comunicació, en termes molt generals, no? Què crec que des de les entitats socials, ONGs, associacions, podeu aportar als mitjans de comunicació. Llavors, a partir d'això parlarem de com fer històries, com crear relats que puguin connectar amb el que està buscant la premsa. Llavors, en la tercera part parlarem de com podem aprofitar les eines que tenen les entitats, que sobretot són dues, no? Les dades, no? L'accés a dades d'atenció a persones, dades dels vostres àmbits d'expertesa, i llavors també els testimonis, no? Al final les entitats, si una cosa teniu sobretot, és que treballeu directament amb les persones i en aquí podeu aportar això als mitjans de comunicació, no? Llavors, farem un quart punt que també crec que us pot interessar molt a tots i totes, que és com fer una bona nota de premsa, no? És a dir, com fer una nota de premsa que sigui d'interès per als mitjans i que pugui ser fàcilment legible, no? Per la majoria dels mitjans de comunicació. Llavors, en un cinquè punt, parlarem de casos d'èxit, no? Què estan fent altres entitats per arribar als mitjans de comunicació i quines són les estratègies que millor funcionen o que millor estan funcionant. I llavors acabarem amb aquest torn de preguntes que jo crec que també a mi sobretot el que m'agradaria és que aprofiteu que em teniu aquí per poder-me preguntar des de la vostra experiència també, doncs potser hi ha entitats que us ha costat més arribar a certs mitjans que en altres, o hi ha entitats que han tingut una relació difícil amb els mitjans, llavors aprofiteu per preguntar tots els dubtes que tingueu i intentarem donar resposta i resoldre'ls, no? Pel que fa a primer punt, no? Quan pensem en els mitjans de comunicació, jo crec que la primera pregunta també, a banda d'aquesta pregunta de què interessa als mitjans, jo crec que la primera pregunta que ens hauríem de fer com a entitats és per què necessitem nosaltres com a entitats i associacions els mitjans de comunicació, no? Moltes vegades es planteja la comunicació sense fer aquest pas previ, no, de pensar en el per què vull que la feina que faig jo des de la meva entitat tingui ressò en els mitjans, no? I a vegades, des de la meva experiència, no, ens trobem sovint als mitjans de comunicació que hi ha moltes entitats que fan una comunicació d'inèrcia, no? Que tenen una inèrcia comunicativa on sovint utilitzen estratègies molt semblants que van repetint i d'alguna manera, diguem-ne que a vegades creiem que fa falta aquest pas previ, no, de preguntar per què, no? Per què volem arribar als mitjans de comunicació? I jo crec que, sobretot, des de les entitats i associacions, el que més interessa, no, o sigui, els motius principals per voler arribar als mitjans de comunicació són, per una banda, aconseguir visibilitat i notorietat, no? És a dir, les entitats al final fan una tasca d'enxarxament social, una tasca fer una feina directa amb la població llavors en aquesta feina tenen una necessitat, no, de donar-se a conèixer, de ser una entitat referent en l'àmbit en el qual estan treballant. Llavors, hi ha una altra part que jo crec que és potser la que és més òbvia, no? Que és fer sensibilització i incidència, no? Les entitats sovint treballeu en àmbits on des de la societat civil s'està duent a terme, diguem-ne, l'impuls, no, d'aquests àmbits, quan parlem d'infància i adolescència, quan parlem de drets humans, quan parlem d'atenció a persones en situació de discapacitat, atenció a persones sense llar, no? Al final són les entitats, d'alguna manera, qui estan portant endavant aquestes lluites, aquestes reivindicacions, i llavors la sensibilització i l'incidència és com un dels principals motius per voler arribar als mitjans de comunicació. I una altra part que és molt important i que sovint ens oblidem, que és la captació de fons i recursos, no? Al final, les entitats, moltes, depenen o bé de subvencions i contractes amb l'administració pública, però bona part dels seus ingressos sovint venen de donacions, d'aportacions voluntàries, no? D'aportacions des de l'empresa privada, des de diversos àmbits. Llavors, en aquest sentit, la comunicació, arribar als mitjans, donar-se a conèixer, és una bona manera de poder fer sostenible també la feina que fan les entitats i no ens hem d'oblidar d'això, no? Una altra part important és ampliar la base social, és a dir, a l'hora que l'entitat es dona a conèixer, també el que busca és doncs, aconseguir que hi hagi més persones voluntàries, més persones que s'apropin a l'entitat per ajudar en la seva tasca. I finalment, un punt que és molt important i que jo faré molt d'èmfasi en aquest webinar també és reforçar les aliances. No només les aliances amb sectors de la societat civil, sinó també amb altres entitats, amb administracions públiques i també amb mitjans de comunicació, no? És a dir, no ens hem d'oblidar que els mitjans també
poden ser un aliat en aquest sentit. Um, Llavors, ara que hem definit com aquest marc de sortida, no? Jo he intentat resumir en aquests 3 punts, no, el que interessa sobretot als mitjans de comunicació. No? És a dir, un cop ja hem dit per què a les entitats ens hauria d'interessar arribar als mitjans de comunicació, ara hem de pensar per què als mitjans de comunicació els hauria d'interessar el que estem fent des de les entitats. No? Llavors, per arribar a definir què és el que interessa als mitjans, sobretot hem de tenir en compte primer a qui volem arribar, és a dir, depenent de quin sigui el nostre objectiu de comunicació, és a dir, depenent de si volem fer sensibilització d'incidència, si volem fer una campanya de captació de fons, si el que volem és, sobretot, aconseguir voluntariat, llavors, depenent d'aquest objectiu, s'hauran de buscar uns mitjans o uns altres. No? No és el mateix anar a buscar un mitjà local del municipi on nosaltres estem fent la nostra feina que anar a buscar que la nostra nota de premsa arribi a La Vanguardia o arribi a RAC1 o arribi a TV3. No? Um, Llavors, en aquest sentit, tampoc no és el mateix arribar a mitjans més generalistes, no? que fan una cobertura generalista de la societat, que altres mitjans més especialitzats. No? Aquí, per exemple, entraríem nosaltres com a social.cat, però també entrarien altres mitjans com el Diari d'Educació, el Diari de la Sanitat, com Xarxanet, no? És a dir, eh, heu de pensar també que sovint, depenent de quin sigui el vostre objectiu, potser us serà més útil arribar a un mitjà especialitzat que farà una cobertura més en profunditat d'aquell tema, que ho farà des d'un enfocament més acurat i potser més semblant a l'enfocament que teniu vosaltres, que no un mitjà generalista que potser se centrarà només en aquelles coses més cridaneres, en la dada més potent, etc. No? Llavors també, finalment, una cosa molt important és hem de pensar també a quina mena de mitjà volem arribar, si és a un mitjà audiovisual, una tele, si és una ràdio, si volem arribar a la premsa, perquè llavors si el que volem fer és una roda de premsa per presentar un projecte i volem que vinguin les teles, llavors a les televisions els hem d'oferir alguna mena d'imatge, no? Alguna mena d'atractiu en quant a imatge que pugui doncs, fer que per a aquesta televisió sigui important venir a aquest acte, a aquesta jornada, a aquesta roda de premsa, etc. Llavors, és important això, en primer lloc, tenir en compte a qui volem arribar, no? No hem de tractar tots els mitjans com a iguals. Llavors, un segon punt és, hem d'aprofitar aquells temes, aquells moments que són tendència, no? És a dir, si volem fer incidència sobre un tema en concret, hem de valorar quin és el context en el qual estem comunicant, no? Perquè potser hi ha, doncs, per posar un exemple, us poso un exemple per exemple, d'una cosa que vam fer malament nosaltres del social.cat. Nosaltres, per exemple, el dia del famós apagón, vam anunciar un curs 100% en línia. Llavors, potser no és el millor dia, no?, per anunciar un curs 100% en línia, el mateix dia que de sobte hi ha una apagada general i no hi ha llum, no hi ha internet, no hi ha xarxes. Clar, vull dir, això en el nostre cas va ser un imprevist, no? Però és un bon exemple, crec jo, per demostrar que segons quins temes s'ha de tenir molta cura en quin moment es fa difusió. Aquí un consell pràctic molt que segurament vosaltres ja l'heu aplicat és aprofiteu els dies internacionals, dies mundials, moments on hi ha certs temes que estan d'actualitat i que llavors farà que per a un mitjà sigui molt més interessant doncs, donar cobertura a aquest tema que no fer-ho en qualsevol moment, no? I evidentment aquí estem parlant també doncs, evitar, doncs, si es vol fer una incidència sobre algun tema, doncs evitar dates com Sant Jordi, Nadal, no? Setmana Santa, l'estiu, no? Hem de tenir en compte sempre el context en el qual estem comunicant. I finalment, quan comuniquem, hi ha un punt que és molt important, que és que els mitjans, sobretot, el que busquen són històries humanes, no? Llavors, hem d'evitar, sobretot, comunicar d'una forma on es doni prioritat només als grans enunciats o a les grans dades, no? I s'oblidi la part humana d'allò que estem explicant. I llavors aquí hi ha una cosa molt important, que és que hem de procurar aportar testimonis que plantegin una realitat en positiu, que plantegin un tema en positiu. I això a vegades és difícil, no? Perquè sovint les entitats estan denunciant vulneracions de drets humans o estan fent incidències sobre temes que són greus, no? I que són importants, però sí que és cert que hi ha una tendència darrerament en els mitjans de comunicació, sobretot en aquells més generalistes,
en donar prioritat a aquells testimonis, a aquelles històries que es plantegen de forma positiva, no? És a dir, és millor sempre buscar un testimoni d'alguna persona que hagi superat una situació de vulneració de drets humans o que a partir de l'ajuda o de l'atenció a través d'una entitat hagi pogut sortir d'una situació de violència, no? És millor visibilitzar aquestes històries d'èxit, aquests casos on les coses hagin anat bé, que no portar doncs, un cas que pot arribar a ser molt dramàtic, que pot arribar a ser molt greu, per una banda perquè potser fins i tot per a aquella persona pot ser una mica revictimitzant, no? I en segon lloc perquè avui en dia els mitjans, per les mateixes dinàmiques en les quals estan immersos, no? On sovint depenen molt de les xarxes socials, doncs s'intenta donar prioritat a aquells testimonis més positius, no? Si us fixeu, si entreu a Instagram, no? Que la majoria de coses que us surten a l'algoritme són gatets, històries de superació personal, no? Coses positives, no? Perquè els mateixos algoritmes identifiquen que la gent és més propensa a quedar-se dins de la xarxa social si és una cosa que li genera una sensació positiva que no si és una cosa que li genera una sensació negativa, de rebuig, no? Llavors, això és una cosa important que hem de tenir en compte i que jo sé que a vegades és difícil. Um, Llavors, això justament em permet enllaçar amb el següent punt, que és com podem fer per construir una història que connecti amb els mitjans, no? Perquè sovint no n'hi ha prou en que les entitats tinguin una bona causa darrere o que aquella campanya, aquell projecte que esteu presentant tingui una bona causa darrere, sinó que cal explicar bé aquesta història i cal fer-ho de manera que es creï un relat, no? Que per als mitjans de comunicació pugui ser interessant. No hem d'oblidar que de qualsevol mitjà de comunicació, per, per molt que sigui que treballen en un format o en un altre, sovint el que estan buscant és històries, no? I en aquest sentit, les entitats socials tenen això, un gran potencial narratiu, no? Perquè en el seu dia a dia, no? Estan treballant normalment amb persones que tenen històries molt potents i que poden servir perquè la societat, a través dels mitjans, pugui connectar amb el que està fent l'entitat, no? Llavors, en aquest sentit, per construir una història que connecti s'han de tenir en compte aquests tres elements que apunto jo aquí. Per una banda, que, aquestes històries han de tenir un enfocament humà, no? És a dir, sovint quan comuniquem hem d'intentar que les històries de les persones amb les quals treballem, amb les quals treballem siguin com la part central d'allò que estem comunicant. Alhora, no, hem de tenir en compte l'evidència, no? Hem d'utilitzar les dades, hem d'utilitzar l'experiència de l'entitat, l'expertesa de l'entitat en l'àmbit que estan treballant per donar context i per donar força a aquestes històries més personals. I llavors una història per connectar els mitjans ha de tenir sobretot dos aspectes que han de ser claredat i brevedat. És a dir, han de ser històries que siguin fàcils d'entendre, han de ser històries que puguin parlar d'un aspecte en concret i que no barregin més d'un tema rellevant, no? Que pugui ser difícil llavors pel mitjà entendre ben bé de què va allò que estem explicant. Llavors, en aquest sentit, no? Això que us apunto aquí crec que és molt important, no? Heu de tenir en compte que els periodistes rebem centenars de propostes, de històries, de notes de premsa, de convocatòries, no? Llavors, per destacar, no? Hem d'intentar, doncs, si podem, no, resumir allò que volem explicar en una frase impactant. Hem d'evitar, sobretot això és molt important perquè sovint quan treballem amb entitats acostumem a utilitzar un llenguatge molt tècnic i molt semblant al llenguatge de la institució, doncs hem d'evitar, en la mesura que sigui possible, aquest llenguatge més tècnic, no, i institucional. I llavors aquesta claredat i el fet de tenir un llenguatge més accessible farà que la informació que nosaltres estem transmetent sigui més fàcil de compartir i de recordar. Um, jo us havia portat una sèrie d'exemples, però ara mateix, com que hem tingut una sèrie de problemes tècnics, em fa una mica de por que sigui després difícil de tornar a posar la diapositiva.
però si us sembla bé, el que faré de moment serà us explicaré breument aquest exemple i després al final, si voleu, us puc ensenyar tots els exemples de cop. Però en aquest cas, doncs, jo he posat aquí una foto d'un projecte de Top Manta, no? Que és una associació dels venedors ambulants que sovint es caracteritzen per fer campanyes on precisament aconsegueixen fer molt bé aquesta construcció del relat, no? A partir d'històries humanes, de les històries mateixes d'aquests venedors ambulants, creen campanyes molt potents, amb lemes molt concrets, que aconsegueixen arribar a mitjans generalistes, a mitjans locals, a les ràdios, a les televisions i fins i tot a mitjans internacionals. Llavors, si voleu, al final, quan us ensenyi tots els exemples que us he portat, us ensenyaré també aquest. Llavors, el següent punt que us volia parlar era un cop que hem parlat ja de la importància de crear històries, no? De crear un relat que sigui humà, on el testimoni estigui per davant, no? I la importància de fer-ho de forma que sigui fàcil d'entendre, no? I fàcil de digerir pels mitjans de comunicació. L'altra part important és el treball amb les dades, no? Una part important de la feina que fan les entitats, no? És l'elaboració d'informes, l'elaboració d'estudis, no? Les entitats teniu accés a infinitat de dades sobre els àmbits en els quals treballeu i això és molt important i molt interessant pels mitjans de comunicació quan han d'explicar aquestes realitats, no? Llavors, per poder aprofitar al màxim, no, el poder d'aquestes dades, no, aquesta eina que teniu les entitats, jo crec que s'han de tenir en compte aquests 3 punts. Per una banda, la visualització, és a dir, com donem a conèixer aquestes dades, i jo per això us he posat aquesta fotografia aquí dalt d'una campanya que va fer Educo sobre les beques menjador, perquè ells van optar per fer una instal·lació a la plaça Universitat, em sembla que era, amb aquestes neveres buides, no? On la gent s'anava trobant les dades més importants de l'informe que presentaven, no? Llavors això és una acció creativa, fàcil d'entendre i que fa que sigui molt visual la representació d'aquestes dades, que evidentment això anava acompanyat d'un informe molt ben estructurat, amb un anàlisi acadèmic, no? I amb rigorositat, no? Anava acompanyat d'una roda de premsa, d'una campanya molt potent, però sí que el fet de poder visualitzar aquestes dades, no? D'aquesta manera fa que en primer lloc cridi l'atenció de mitjans que potser d'entrada no estarien interessats en aquell tema, i segon fa que aquest tema sigui també molt visual, també per exemple per les televisions, no? Que pugui tenir doncs, que aquestes dades vagin més enllà de, del número, no? I es puguin representar visualment. Llavors això sempre és important, no? I a vegades, vull dir, us he posat aquest exemple, no? Que és una instal·lació que està molt currada, però bé, no, potser tampoc cal arribar fins aquí, no? Però sí que s'ha de tenir en compte, doncs, per exemple, si vosaltres presenteu un informe, doncs, presentar-ho amb gràfiques, no? Presentar-ho amb imatges que d'entrada, que només amb una mirada ràpida tu puguis ja fer-te una idea de quines són les dades més rellevants, no? I en aquest sentit les imatges són molt importants quan estem parlant de dades, sobretot jo crec fins i tot més que els números, no? Llavors hi ha una cosa aquí molt important que us he apuntat, que és l'antelació, que això és un consell que jo us donaria, que a nosaltres a social.cat, per exemple, ens serveix molt, que és que els periodistes agraïm molt poder tenir accés a aquests informes i a aquests estudis abans de la seva presentació, no? Encara que a vegades generi por, generi inseguretat de dir com, ai, és que si envio l'informe abans, potser publicaran abans perquè voldran tenir la primícia i llavors no voldran venir a la roda de premsa, etc, no? Sí que, com a mínim des de la meva experiència, el fet de poder tenir un accés embargat a aquests informes i a aquestes dades ens permet als periodistes poder treballar millor i amb més profunditat aquests estudis, no? I llavors, per exemple, si això va acompanyat d'una roda de premsa o d'una presentació dels informes, doncs es pot aprofitar aquests moments presencials per resoldre dubtes, fer preguntes, per tenir accés a testimonis, que això serveixi d'alguna manera per donar context i acompanyar a les dades, no? Però jo sí que una cosa que us recomanaria molt és, si teniu identificats periodistes o mitjans
amb els quals teniu una relació de confiança o sabeu que tractaran aquestes dades amb cura i que en faran un bon ús, doncs en la mesura del possible podem enviar amb un parell de dies d'antelació aquestes dades perquè els periodistes ho puguin estudiar amb temps, no? Llavors, això va també vinculat amb aquest últim punt, que és el resum, no? Sempre que fem un estudi, un informe i presentem aquestes dades, és important acompanyar-lo d'un bon resum on hi hagi només allò que sigui imprescindible per comunicar. És a dir, si vosaltres com a entitat us haguéssiu de quedar només amb una idea que vulgueu que arribi als mitjans, doncs aquesta idea ha d'estar plasmada en aquest resum i ha d'estar acompanyat de gràfiques, d'imatges que permetin als mitjans fer-se una idea ràpida d'aquestes dades que esteu transmetent. I fins i tot pot ajudar molt, si heu fet un informe o un estudi que sigui molt exhaustiu, doncs dividir-ho en diverses parts i comunicar-lo en diversos moments. Això, per exemple, hi ha una entitat que ho fa molt bé, que és ECAS, quan presenta el seu informe ISOCAT, no el presenta tot de cop, perquè és un informe molt gran on fan una radiografia molt extensa de la situació social en matèria de desigualtat i d'accés a drets, no? Llavors, el que fan normalment és que divideixen aquest informe més general en diverses parts i llavors en fan presentacions, a vegades agrupant les dades de forma temàtica, a vegades agrupant-les d'una altra manera, però això ens ajuda molt als mitjans a poder digerir millor aquesta informació i aquestes dades i alhora a vosaltres com a entitat us permet donar una major continuïtat a aquesta informació i d'un sol informe, d'un sol estudi, fer que d'això en surtin 3, 4 notícies en lloc d'una notícia només on hi hagi totes les dades, no? Llavors, en aquest sentit, jo crec que les dades són una eina molt potent i si aconseguiu adaptar aquestes 3 idees claus, jo crec que això us pot ajudar molt a que sigui més fàcil d'arribar als mitjans de comunicació. Llavors, això justament també em connecta amb la següent idea que us volia traslladar, que és com fer una bona nota de premsa, no? Hem parlat de la importància dels testimonis, no? La importància de construir històries humanes, hem parlat de la importància de les dades i de comunicar bé els informes i els estudis. Llavors, ara toca parlar de la nota de premsa, que són potser l'eina que més utilitzeu, no? A l'hora de fer comunicació i d'arribar als mitjans de comunicació. Què passa? Que precisament com que és una eina molt utilitzada, també és una eina que fàcilment pot passar desapercebuda, no? Perquè els periodistes rebem una cinquantena, un centenar de notes de premsa al dia i llavors s'ha d'intentar que aquesta nota de premsa sigui el més atractiva possible, no? I això, bàsicament, hi ha un altre cop, 3 idees claus que jo crec que us poden ajudar a fer que aquestes notes de premsa siguin atractives. La primera, que segur que això us ho han repetit 1000 cops, no? És el titular, no? És a dir, un titular curt de màxim 12 paraules només amb una idea clau és bàsic perquè aquesta nota de premsa sigui exitosa. Perquè si en un mateix titular barregem més d'una idea o fem un titular llarguíssim amb múltiples noms d'organitzacions o entitats, amb múltiples temes, fem un titular que no s'acaba d'entendre, que no és atractiu, aquí ja heu perdut l'atenció dels mitjans, no? Llavors, el més important, sense cap mena de dubte, és fer un titular que sigui només una idea, que sigui una idea clara, que sigui una idea directa. I llavors, a partir d'aquí, una cosa que està molt bé fer és acompanyar aquest titular amb diversos subtítols o destacats, no? És igual si en feu 3, 4, 5 subtítols, els que necessiteu per acompanyar i detallar aquell titular, però intenteu, sobretot, que el titular sigui el més curt i directe possible i llavors la resta d'informació que vulgueu destacar la poseu immediatament sota el titular amb un llistat, no? Ho podeu subratllar en negreta, no? Que sigui visiblement que això és informació rellevant i llavors després la resta del text, no? Però sobretot el que s'ha d'evitar és intentar que totes aquestes idees destacades estiguin al titular. No, al titular només una idea i s'han d'evitar també això que us apunto aquí, no evitar titulars que siguin massa genèrics o massa institucionals, no? I sobretot si els titulars es poden posar verbs en actiu i dades concretes, millor, no? És a dir, és molt millor fer un titular que sigui en lloc de posar
Presentació de l'informe sobre desigualtat social del 2025. És millor posar, doncs, l'entitat X presenta l'informe no? Com sempre intentant que el verb que hi hagi en el titular sigui un verb actiu, no? Que doni aquesta sensació d'acció, que hi ha alguna cosa que està passant. Eh, Llavors, el següent i punt important per una bona nota de premsa és l'estructura, no? Que sigui una estructura que estigui ben ordenada i que faciliti la feina als periodistes a l'hora de detectar allò que és important, no? Per això us comentava abans que us podeu ajudar amb aquests subtítols, no? A fer un punt per punt de diversos subtítols que siguin les idees claus de la nota de premsa i llavors tota la resta del cos. Sí que és important que el primer paràgraf del cos de la nota de premsa sigui una entradeta que resumeixi les idees claus que busca tot periodista, no? Que és el què, el qui, el quan, l'on i el per què. No? És a dir, intenteu que en aquest primer paràgraf estigui això resumit i llavors a partir d'aquest primer paràgraf podeu donar tota la informació de context, posar declaracions, tot el que necessiteu i podeu ajudar-vos a això, amb assenyalar en negreta quines són les dades claus o quines són les declaracions que vosaltres voleu destacar d'aquesta nota de premsa. I llavors, una part molt important i que sovint ens oblidem quan fem enviament de notes de premsa són els suports, no? Les fotos, els vídeos, gràfiques, posar dades de contacte per si algun periodista vol doncs, ampliar aquesta informació o necessita tenir accés a testimonis, no? Hem d'intentar que les notes de premsa siguin el més curtes possibles i que llavors donar l'oportunitat a aquells periodistes que vulguin aprofundir en aquell tema, el fet de poder fer una trucada, de poder fer un correu o poder accedir a testimonis que puguin llavors ampliar aquesta informació. I sobretot aquesta última idea que us poso aquí, que jo crec que és molt important, que hem de intentar en les notes de premsa posar només allò que tingui valor informatiu i s'ha d'evitar la publicitat. No? A vegades hi ha notes de premsa on s'inicia sovint per la informació que pot ser més promocional sobre l'entitat que està promovent aquell projecte o sobre l'administració que està finançant aquell projecte o fent promoció d'una iniciativa en concret i sovint es deixa en segon terme la idea clau o el punt important d'aquell projecte. No? Si hem de posar alguna mena d'informació sobre que sigui promocional de la mateixa entitat o d'aquell projecte en concret, intentem posar-lo al final i intentem, doncs, si ha d'anar, si no té per què anar sí o sí a la nota de premsa, doncs que això estigui al cos del correu, per exemple, o en alguna imatge adjunta, però que no sigui que no tingui una part tan rellevant dins de la nota de premsa. Llavors, ara, un cop hem parlat de la nota de premsa, sí que m'agradaria explicar-vos una sèrie de casos d'èxit que crec que poden ser interessants també perquè veieu exemples d'entitats que creiem que ho han fet bé, no? A l'hora de comunicar els seus projectes, iniciatives o fer incidència. El primer cas que us volia ensenyar és aquest d'aquí, a veure si aconseguim obrir-lo, que és el cas aquest cas potser és una mica diferent a com acostumeu de treballar moltes de les vostres entitats, perquè és una entitat que potser és més un moviment social, no? Una entitat més d'incidència política, però crec que el tipus de campanya que fan pot ser replicable segons com en certes accions que podríem fer des d'altres entitats, que és aquesta iniciativa que va fer l'Aliança contra la Pobresa Energètica d'intervenir certs ròtols del metro de Barcelona per denunciar, no, la situació que s'estava vivint eh, diguem-ne, en tot el que té a veure amb la pobresa energètica, en l'accés de l'energia per a persones en situació vulnerable. Llavors van fer aquesta campanya intervenint l'espai públic, que va ser molt potent i va tenir molt de ressò. En aquest cas jo us he posat la notícia que van publicar a social.cat, però això va sortir pràcticament a tots els mitjans catalans, a la tele, se'n va parlar a la ràdio, va sortir als diaris, i és un exemple com a vegades amb una idea creativa, amb un missatge molt clar i directe, sense haver
de fer com un discurs ni res, només amb una acció es pot aconseguir un major impacte, no, als mitjans de comunicació. Evidentment, hi ha moltes entitats que no podrien fer aquesta mena d'accions en segons quins temes, no? Però sí que heu de pensar, per exemple, una intervenció a l'espai públic, una mena d'acció més que una roda de premsa o una presentació o una jornada, a vegades té molt més impacte i és molt més fàcil que arribi als mitjans de comunicació. Llavors, en aquest sentit, per exemple, un altre exemple que també és una acció a l'espai públic, però en aquest cas d'una entitat clarament social, no? És aquesta campanya que fa cada any Sant Joan de Déu, que es diu el Cafè Solidari, on és una campanya que sobretot el que vol és visibilitzar i trencar com l'estigma respecte a la soledat no desitjada. Llavors fan aquesta campanya que bàsicament posen taules i cadires a la plaça de la Universitat, i llavors conviden a gent que ha experimentat soledat en algun moment de la seva vida, no? A poder conversar amb gent anònima que va passant pel carrer i que s'atura un moment a fer un cafè amb ells, no? Llavors, això és un altre exemple, no? De com amb una idea molt clara, molt concreta, no? I amb una acció a l'espai públic es pot arribar també a tenir... Bueno, ara no sé si... A veure. Bueno, això és només perquè veieu el tipus d'instal·lació que és, no? Evidentment, doncs, tota aquesta mena d'accions a l'espai públic que us estic posant estan acompanyades d'una campanya de xarxes, una nota de premsa, una convocatòria per premsa perquè vinguin les teles a gravar i fer declaracions en micròfon, etc. No? És a dir, una cosa no treu l'altra, no? Però sí que sovint doncs això és més fàcil a través d'una acció concreta arribar als mitjans de comunicació que no amb una sèrie de campanyes, no? que potser poden passar més desapercebudes. I llavors, en últim lloc, us volia ensenyar aquesta campanya, que en aquest cas no és una campanya que hagin fet des d'una entitat, sinó que és una campanya que van fer uns alumnes d'una escola de disseny, em sembla, però que va tenir molt ressò i al final, com que és una campanya que té un rerefons social, em semblava molt interessant, que és aquests estudiants, no, el que van fer va ser anar a basars, a supermercats 24 hores, no? I posar uns cartells amb aquest lema de tinc un nom, no? Per evitar, no? que sovint aquests espais no, s'utilitzin termes més estigmatitzadors, no? Com el paqui o el xino, no? Posaven aquest cartell, no? Amb un espai perquè llavors les persones propietàries d'aquests establiments poguessin escriure el seu nom i així la gent que entra a aquest lloc es pot referir a ells directament amb el seu nom, no? Llavors, amb això, evidentment, doncs, van fer tota una sèrie de publicacions a xarxes, van fer una sèrie de vídeos també on ells anaven a visitar aquests espais i diguem, ensenyaven com, si parlàvem amb els propietaris perquè expliquessin com se sentien, no? Amb aquest fet, no? De que es referissin al seu establiment com el Paqui o com el Xino, no? I llavors això a través d'una campanya a xarxes socials amb aquest hashtag de tinc un nom, doncs va aconseguir fer-se molt viral i llavors va sortir pràcticament tots els mitjans de comunicació també, no? Llavors, això també és un exemple com amb una idea molt clara, molt concreta, no? I a través d'anar a explicar històries de les persones, no? Perquè al final ells anaven a aquests espais i demanaven a les persones que expliquessin la seva història i per què havien arribat a Catalunya i per què tenien aquest establiment, etc. No? A partir d'aquesta història i de crear un relat i una idea molt clara, doncs s'aconsegueix tenir un major impacte en els mitjans. I llavors, els altres exemples que us havia portat eren el d'aquesta campanya
Educo, que bueno, aquí en aquesta imatge ja ho podeu veure bé, no? Era també una instal·lació, un espai públic amb aquestes dades mostrades així d'una manera molt creativa. I llavors l'altre era les campanyes que fan Top Manta, no? Que ara aquí us he portat l'exemple d'una publicació que van fer a The Guardian, no? Que és molt interessant, no? Com una campanya feta a Barcelona per un col·lectiu que el que està fent era reivindicar la vulneració dels seus drets, no? Com això arriba fins i tot amb mitjans internacionals i ells fan molt bé aquesta feina de escollir normalment un lema, no? En aquest cas era un lema que es deia Andedem, no? I que bàsicament la idea que hi havia a la campanya era que no només basta en fer-ho bé, sinó que no només basta en fer-ho, sinó que s'ha de fer bé, no? Jugant amb el lema també de Nike per poder fer difusió de la seva col·lecció de roba, però també per fer denúncia de tot el que estaven, de tota la vulneració dels seus drets. No? Llavors, aquests eren els exemples que us havia portat. Volia mostrar-vos sobretot coses que fossin més creatives i més que se sortissin del comú, perquè això crec que pot donar idees, no? de com això es pot acabar aplicant a les vostres entitats, encara que sigui amb altres formats, no? I amb abasts molt diferents. I llavors, per anar acabant, i així deixem una estona per preguntes i resoldre dubtes, jo us portava aquests consells finals que jo crec que són més en general, no? I que tenen a veure més amb la meva pròpia experiència, no? Com a periodista, treballant també amb entitats socials. Eh, I un dels primers consells que us volia fer era el que té a veure amb les relacions que establiu com a entitats amb els mitjans. Jo crec que això ho he posat com a primer consell perquè jo crec que és clau, que jo crec que la millor estratègia que podeu tenir realment és detectar aquells periodistes, aquells mitjans que treballen la informació amb cura i responsabilitat i que ho fan amb rigorositat i que vosaltres sabeu que podeu confiar en ells, no? I establir relacions directes amb aquests periodistes, no? I fer coses com les que us he comentat abans, d'enviar els informes embargats perquè ho puguin preparar en temps, abans d'enviar la nota de premsa a tots els mitjans, doncs enviar-los un correu o un WhatsApp i dir-los ei, demà publicarem això, estigues al cas, si pots venir a la roda de premsa, genial, etc. No? Jo crec que aquesta mena, encara que ho feu amb certs mitjans només o certs periodistes, un parell o tres, això us permetrà doncs, tenir un major ressò en els mitjans que, si no, que no si feu una comunicació més en general, no? Més massiva. Llavors, un altre tema que volia assenyalar era que jo crec que és molt rellevant, que és que les entitats eh, necessiten ser conscients de la importància de la feina que fan, no? Però alhora han de tenir en compte la manera en com comuniquen això sense caure en l'error de creure que com és una cosa important per a l'àmbit on jo treballo, serà important per a tots els mitjans de comunicació, no? Sinó que hem de saber percebre aquells mitjans que donaran la mateixa importància que li donem nosaltres als temes que tractem i alhora hem d'intentar, a través de l'estratègia en comunicació, que aquests temes puguin ser importants per a aquells mitjans que potser és més difícil arribar-hi, no? Um, I en aquest sentit, una cosa molt important és saber calibrar bé els esforços que fem des de les nostres entitats, perquè sovint, i això és una cosa que nosaltres al Social.cat sabem molt bé, hi ha moltes entitats que o bé tenen només una persona que s'encarrega de tota la comunicació, o sovint no és ni tan sols una persona que s'encarrega només de la comunicació, sinó que fa diverses tasques. Llavors, heu d'intentar doncs, esbrinar què és el que us funciona millor a nivell comunicatiu i posar el vostre esforç allà i sobretot, jo si us puc recomanar alguna cosa, és posar aquest esforç en aquest fet de crear històries i potser no donar tanta importància a coses que poden ser més promocionals o coses que poden ser més semblants al que fan totes les restes d'entitats, sinó intentar crear una comunicació que sigui més
que tingui una identitat pròpia, no? Llavors, aquesta idea que us apunto aquí crec que és molt, molt important, que és que val més un bon testimoni que una bona campanya, no? Sovint amb un bon testimoni pots arribar a molts més mitjans que no amb una campanya que potser li heu dedicat molt de temps i molt d'esforç, però si això no té darrere una història, un relat, serà molt difícil que arribi als mitjans de comunicació o com a mínim a bona part dels mitjans. Llavors, hi ha una cosa també molt important que és el realisme, no? Hem de ser realistes amb quins són els objectius que ens volem marcar, no? És a dir, no podem marcar-nos com a primer objectiu que facin un 30 minuts a TV3 del projecte que estem presentant, però ens podem anar marcant objectius realistes i a mesura que els anem aconseguint, doncs arribar fins a aquest punt. Llavors, s'ha de ser molt s'ha de ser molt estratègic en com les estratègies que apliquem per arribar a aquests objectius. Llavors aquí, per exemple, que us apuntava un exemple que ens trobem sovint al social.cat, que és que quan es fan convocatòries de premsa, no, hem d'intentar aplicar estratègies perquè vinguin al màxim de gent possible, no? Sense assumir que tots els mitjans donaran prioritat a allò que nosaltres volem explicar. Doncs, per exemple, evitar rodes de premsa els divendres a la tarda, evitar rodes de premsa els dilluns a primera hora del matí, millor fer-ho un dimarts al migdia, no, que fer-ho un divendres a la tarda, perquè llavors als mitjans és més fàcil que tinguin disponibilitat per fer-ho, no? Llavors, un altre punt important és teixir aliances amb certs mitjans que tot i potser no tenir una base generalista, poden donar una difusió estratègica d'allò que voleu comunicar. I llavors jo crec que hi ha tres tipus de mitjans que poden ser el vostre principal aliat. Els primers, els mitjans especialitzats, no? Que seran aquells mitjans que coneixen l'entorn en el qual treballeu, coneixeu l'àmbit en el qual treballeu i coneixen també el llenguatge que utilitzeu, llavors serà molt més fàcil arribar-hi. Les agències són un tipus de mitjans que són molt potents perquè arriben a tot arreu i sovint la majoria de mitjans de comunicació es nodreixen de les agències, no? De l'ACN, d'Europa Press, de l'agència EFA, i sobretot els mitjans locals, no? Els mitjans locals també són molt importants perquè sovint, si sou entitats que treballeu en municipis petits, vosaltres esteu treballant directament amb la població d'aquell municipi, i els mitjans locals fàcilment us donaran cobertura, no? I llavors, com a últim consell, no hem de tenir por a provar coses noves i a ser creatius, no? Sempre és millor, doncs, intentar innovar en la forma en la qual comuniquem i fracassar que no seguir fent sempre el mateix i esperar resultats diferents, perquè llavors això no passarà. Llavors, si us quedeu amb aquests consells, jo crec que això millorarà a poc a poc la feina que feu per arribar als mitjans de comunicació. I llavors ara sí que m'agradaria, doncs, obrir un espai perquè podeu fer preguntes, perquè podeu plantejar dubtes i intentarem donar resposta. Molt bé, Augusto. Bueno, abans de res, moltes gràcies per aquesta presentació. Se'ns ha fet curta, no? Almenys a mi m'ha semblat com que se'ns ha fet curta, que és un tema que podríem aprofundir molt més, no? Si tinguéssim temps. Llavors, si us sembla, ja ens han deixat una pregunta al chat. Crec que, bueno, Fundació de Mano en Mano, crec que no apareix el nom, però crec que és la Mercè, si no m'equivoco, m'ho dius, disculpa. Um, Sí, sí, sóc la Mercè. Molt bé, perfecte, he revisat Hola, el bona correu. tarda. Sí. Vols dir-la tu mateixa o la que... Sí, bueno, ja ho dic. El tema, no, clar, parles d'arribar periodistes a publicar, parles molt d'informes, però quan ets una entitat petita, però que no ets local, sinó que arribes a més població, però ets petita, clar, bueno, fer aquestes campanyes de comunicació, doncs tot això té un cost i també si no coneixes a l'àmbit, bueno, doncs no sé com fer-ho, vull dir, tu has fet aquí doncs, Sant Joan de Déu, clar, Sant Joan de Déu pots fer una campanya impressionant als altres, però clar, jo això sempre, bueno, a vegades ho he intentat i és com fer-ho, si no tens coneixements, no tens evidentment una persona de comunicació específica, perquè això té un cost molt elevat que no podem assumir i, bueno, això, no? Una mica saber com arribar a vosaltres d'una Mm. altra manera. Sí, no, jo crec que és una,
és una situació en la qual es troben moltes entitats, no? que sovint no tenen prou recursos per poder-hi dedicar en profunditat a la comunicació, no? I fer una comunicació intensiva. Jo aquí crec que des de les entitats el millor que podeu fer és identificar allò que us fa diferent a la resta, no? I identificar allò que són els vostres punts forts i sovint, per exemple, des de la meva experiència, sovint el punt fort de la majoria d'entitats són les seves persones, els seus treballadors, els seus voluntaris, les persones amb a les quals atenen. Llavors, a vegades val més la pena doncs, identificar uns perfils dins de la casa, dins de l'entitat, que tinguin expertesa en un àmbit, que ho puguin explicar en profunditat, que tinguin una història que pugui ser interessant pels mitjans de comunicació i llavors, a través de picar pedra, és a dir, intentar arribar personalment a certs periodistes o certs mitjans, intentar que aquestes històries, que aquesta expertesa pugui arribar als mitjans i ser coneguda i llavors a partir d'aquí poder doncs, donar-se a conèixer, no? Perquè al final moltes vegades també passa a moltes entitats que són molt petites i, i, i llavors no... o sigui, són molt petites i llavors no tenen com una base de dades grans de mitjans, però bueno, si identifiqueu uns certs mitjans que vosaltres creieu que poden tenir especial relació amb vosaltres pel tema que tracteu o perquè són mitjans locals o perquè són mitjans especialitzats, doncs directament intentar quedar un dia, fer un cafè amb aquell periodista, explicar-li el que feu, explicar-li els temes en els quals treballeu i la veritat és que sovint a vegades tenim aquesta sensació de que els periodistes són persones que estem molt lluny i tancats en una redacció i moltes vegades es pot doncs això, doncs oferir, quedar un dia, fer un cafè, fer una xerrada més distesa i a partir d'aquí que sigui això més fàcil pel periodista conèixer-vos i conèixer la feina que feu. Jo crec que això, vull dir, al final vivim en un món on hi ha tanta informació, hi ha tants mitjans, hi ha tantes coses que estan passant alhora que a vegades les relacions personals i aquest anar, no, i apropar-se als mitjans de forma més personal és el que us pot donar un millor resultat. Llavors, tu vols dir que si jo pues, busco i tal i truco, ei, m'agradaria parlar amb algú, això així tan... Sí, sembla mentida, però funciona molt bé. És a dir, en el moment que tu coneixes un periodista que t'ha fet cas un cop, que ha publicat una notícia sobre la teva entitat, que sap el que feu, sap com treballeu, coneix la vostra història, si amb aquest periodista tens una relació estable, que això no vol dir quedar cada setmana per fer un cafè, però sí que tu tinguis el seu correu, tinguis el seu telèfon, si necessites alguna cosa li puguis enviar un correu un cop al trimestre o 2 cops l'any només per posar-vos al dia, això és una eina molt important per començar a crear també una relació amb els mitjans i que llavors a partir d'aquí, perquè què fem normalment els mitjans? A vegades, per exemple, nosaltres a Social.cat veiem un tema o una història que s'ha publicat en un mitjà local o que s'ha publicat fins i tot a BTV o a TV3, no? I diem, ei, aquest tema em sembla interessant, qui és aquesta gent, com és que no els coneixem? Llavors anem i anem a buscar aquesta gent. Llavors, a la que surts en un mitjà és molt més fàcil que la teva història arribi a molts altres mitjans. Vale, gràcies. Molt bé, gràcies, Mercè. Sobre aquest tema, la Txell Centeno, que és periodista, em sembla que volia dir alguna cosa. Ara continuem amb la resta de preguntes. Txell? Sí, gràcies. Jo vaig estar més de 10 anys als mitjans de comunicació treballant com a periodista i actualment treballo en un espai natural protegit, no té res a veure, però sí que ajudo en temes de comunicació. I jo volia recomanar a les entitats petites que facin el que vam fer quan jo estudiava a la Facultat de Periodisme, en aquest cas a la UAP, a l'Autònoma, i és que ja estan estudiant, ja col·laboràvem amb algunes entitats. Per exemple, jo estava acabant la carrera i ajudava a Depana a redactar comunicats de premsa, l'entitat ecologista de referència de Catalunya. I, per tant, si us atanseu o mireu d'establir
contacte amb estudiants de periodisme, no cal que sigui de final de carrera. Jo a meitat de carrera ja estava col·laborant i molts de nosaltres també. És una manera també de que ells puguin fer pràctiques i que vosaltres tingueu un jove periodista que està començant que us pugui ajudar, perquè normalment ja quan estàs a la facultat ja intentes també, tu com a futur periodista, ja col·laborar en mitjans i ja alguns dels professors potser també estan en mitjans i és una manera, crec que és una bona manera també d'intentar tenir el suport d'algú perquè t'ajudi a fer aquests comunicats de premsa, perquè t'ajudi a mantenir més o menys una relació amb la premsa. És una proposta, un suggeriment que us faig. Entenc que si va funcionar fa 20 anys, fa més de 20 anys, quan jo vaig acabar la carrera, jo crec que ara també deu funcionar. Era més que reixós. Gràcies. Molt bé, Txell. Sí, Augusto, no sé si vols dir alguna cosa al voltant. Sí, no, completament d'acord amb la Txell. És a dir, jo crec que els periodistes que estan a la facultat són els que tindran més ganes i més temps també de poder-vos ajudar, no, a comunicar. No? Sovint potser no tindran la xarxa de contactes que us aniria bé per poder arribar a certs mitjans, però tindran les ganes de treballar i d'ajudar-vos, no? I en aquest sentit jo crec que això és un grandíssim consell i ja us dic, jo crec que qualsevol mena d'aliança que us ajudi a anar més enllà de la feina que feu a la vostra entitat us ajudarà a arribar a molta més gent, a arribar a molts més mitjans i a que la vostra comunicació no es quedi només cap a dintre, sinó que vagi cap a fora. No? I perdoneu, si em permeteu un últim detall, crec que és clau el que has explicat, no, de mantenir una certa relació amb determinats periodistes que va sorgint. A vegades no la busques i et sorgeix, a vegades sí que la busques, a vegades la busques amb un determinat d'un mitjà perquè t'interessa aquell mitjà perquè està molt especialitzat o perquè té molta tirada o arriba molt al target que tu tens o el que sigui i no ho aconsegueixes i amb altres sí, aprofitar sempre, no menyspreuar mai, no? Un mitjà petit, d'un mitjà petit pots arribar a un gran. Jo recordo, fixeu-vos, en una ocasió, quan recent sortia de la facultat, vaig publicar un reportatge sobre un tema molt candent, aquí dalt als Pirineus, i ho vaig publicar en un mitjà que era de tirada setmanal, el Triangle, de denúncia, en aquell moment era molt de denúncia, i resulta que em van trucar els periodistes del País, o sigui, de grans diaris per dir, escolta'm, i això, i arrel d'això van sortir, no? Aquest tema, vull dir, el van estirar i el van... Llavors, no s'ha de mai menyspreuar, tot el contrari, no? Tot el ressò que es pugui fer és important i sobretot, si teniu informació sobre el vostre àmbit, aquell periodista, sovint, jo crec que estaràs d'acord amb mi, a vegades et trucarà i dir, escolta, mira, sobre habitatge, què sé jo, no? Ha sortit això, què en sabeu vosaltres? Vosaltres que treballeu aquest tema, què en sabeu? Com ho veieu? Aquesta dada, com la... Vull dir que llavors, des de les entitats, ajuden els periodistes o ajudem els periodistes. A mi ara, per exemple, a vegades em truquen d'algun mitjà local quan surten determinats temes ambientals, home, que coneixes l'àmbit, etc. I llavors, al revés, lo del titular, clau. Si el titular no és bo, ja no llegeixen. Això recordo al Francesc Burguet, un dels cracs, i sí, lo del titular és clau. I és una de les coses que jo encara em faig creus quan veig comunicats de premsa a vegades simplement comunicacions, fins i tot de l'administració pública, i et foten unes parrafades per al vostre coneixement. Com que per al vostre coneixement? Destaca allà algo candent d'allò, el que deies, no? Algú viu. Hem aconseguit arribar a alguna cosa, destacar alguna cosa que estigui, que sobresurti d'allò que fas habitualment o de com s'ha fet o de com ho han fet altres. Això, efectivament, és la clave de tot. Sí. M'ha anat molt bé per repassar moltes coses, perquè jo ara fa anys que no exerceixo, fa quasi 20 anys que sí que en espais naturals sí que vaig escrivint de tant en tant, però la veritat és que veig que més o menys la professió segueix tenint una essència que no canvia excessivament. Les xarxes socials potser ho han alterat una mica, però vaja.
Sí, moltes gràcies, Txell, per les propostes i els comentaris. Si de cas, no sé si Augusto vols comentar alguna cosa o passem a les preguntes. Sí, no sé si hi ha alguna altra pregunta. Sí. Mira, la Paula Puy de la xarxa per la conservació de la natura, aprofito per saludar-te, Paula, diu, m'agradaria saber si tindries alguna recomanació per federacions d'entitats, que a vegades ens costa aterrar els missatges amb testimonis concrets i ens quedem parlant més en genèric. Mhm. Clar, o sigui, en el cas de les federacions, clar, la principal fortalesa de les federacions són les seves entitats, no? És a dir, així com en les entitats la principal fortalesa són les seves persones, no? Els seus treballadors, usuaris, voluntaris, en el cas de les federacions, la seva principal fortalesa són les entitats que formen part d'aquella federació. Eh, I en el cas sí que és cert que sovint a vegades és difícil comunicar el que està fent la federació, perquè és el que deies, no? És que en termes més generals, però llavors jo el que us diria és la millor feina que podeu fer és visibilitzar el que estan fent les vostres entitats, no? I llavors que vosaltres feu de pont entre les entitats i els mitjans de comunicació. I en aquest pont, al final, si vosaltres ajudeu a les entitats a arribar als mitjans, us esteu convertint en un actor important per als mitjans i per a les entitats, no? I llavors, d'aquesta manera esteu visibilitzant la vostra tasca, esteu aconseguint ser un actor important en aquesta tasca comunicativa. Llavors, més enllà d'això, no sé si en el cas de la vostra federació també si feu informes, feu memòries, no? Una memòria, a vegades, que tot i que sovint és una cosa que es fa una mica per obligació, no? Perquè com a entitats estem obligats a fer les nostres memòries, però de les memòries es poden extreure idees, dades, històries molt importants que poden llavors arribar als mitjans de comunicació. I llavors aquí sobretot el més important és que vosaltres us pregunteu per què, o sigui, per què voleu arribar a aquests mitjans, no? Perquè sovint hi ha com aquesta inèrcia, aquesta voluntat i a vegades aquest neguit de com ho fem perquè la gent es conegui, com ho fem per sortir als mitjans, i moltes vegades val més la pena fer aquesta feina de formigueta, no? D'arribar als mitjans locals, arribar als mitjans més especialitzats i als quals vosaltres podeu anar explicant amb més profunditat el que esteu fent i que llavors això serveixi per després, doncs, si és una història que val la pena, si és un projecte que pot ser interessant, doncs que això després arribi a altres mitjans. En aquí jo crec que en el cas de les federacions sobretot és això, vosaltres heu d'intentar doncs, fer de pont entre les entitats i els mitjans, i aquí funciona molt bé això que us he comentat abans, d'identificar aquells mitjans que creieu que poden estar interessats en els temes que tracteu i doncs mira, ara justament em sembla al cap una cosa que no he comentat. Hi ha una cosa que fan certes federacions d'entitats o també col·legis professionals, per exemple, que és que fan esmorzars amb periodistes. Això és una molt bona idea, perquè si tu a un periodista li dius com, mira, tu vine sense la necessitat de que hagis de treure una notícia o un reportatge o una entrevista, sinó vine a conèixer-nos, vine, parlem en un moment distès, ens coneixem, em quedo jo el teu telèfon, em quedo jo el teu correu, te'n dono el meu, i a partir d'aquí es crea una relació. Doncs una federació d'entitats podria fer un esmorzar amb periodistes, amb les entitats que formen part de la federació, perquè aquests periodistes coneguin doncs, quines són aquestes entitats, quina feina fan, i llavors a partir d'aquí, doncs, aquell periodista que ha vingut a l'esmorzar diu, ostres, és que jo estic treballant en un reportatge sobre habitatges adaptats per a persones amb mobilitat reduïda, per exemple. Doncs, a partir d'aquí, doncs, a conèixer aquesta entitat, doncs, pot arribar a desenvolupar aquest tema, no? És una idea que sorgeix. Molt bé, Augusto, gràcies. Al xat també la Neus Canet de la Fundació Abat ens fa un comentari, explica una miqueta el que fan des de la seva entitat. Jo crec que arran de la pregunta de la Mercè, de la Fundació de Mano en Mano, diu, nosaltres som una entitat petita i no tenim professional de comunicació. Hem creat la comissió de comunicació en la que hi participem 3-4 persones i fem trobades mensuals per definir què comunicarem el mes següent. A banda, gestionem la comunicació més del dia a dia publicant a xarxes socials. Per si li
És a dir, hi ha moltes entitats que no tenen una persona professional de comunicació, però des de la mateixa entitat els professionals que hi treballen, sovint treballadors socials, educadors socials, administratius, etc., el que sigui, no? Jo crec que aquesta idea de fer una comissió de comunicació és una molt bona idea. El que us diria és, a banda d'aquestes trobades mensuals, una cosa que va molt bé és un cop l'any fer un pla, una planificació anual de la vostra comunicació i marcar-vos objectius i accions concretes durant l'any que us serveixin, no, per llavors mesurar a finals d'any si heu complert o no amb aquests objectius. Però aquesta idea de fer una comissió de comunicació crec que és una molt bona idea i us pot permetre, doncs, arribar a certs mitjans i també heu de tenir en compte això, per exemple, que comentava la Txell, doncs, si potser no teniu un professional de comunicació però podeu aconseguir algú que pugui fer pràctiques, que us pugui donar un cop de mà i donar-vos idees diferents i que això es pugui, doncs, descarregar a vosaltres de feina, doncs també es pot ser una bona estratègia. Molt bé. Continuem amb l'Amanda de Qualia, que fa, jo crec, una bona pregunta. Diu, hola, Augusto, com fer una base de dades de mitjans des de zero? Identifiquem els mitjans i truquem perquè ens donin el contacte? Sí, és a dir, a vegades és una, per exemple, nosaltres al social.cat ho fem al revés. Nosaltres al social.cat a l'estiu, normalment, quan no tenim tanta feina, doncs actualitzem la nostra base de dades d'entitats. Llavors el que fem és, fem un Excel amb àmbits, no? Els àmbits que nosaltres tractem com a mitjà, i llavors anem identificant quines són les entitats que treballen en aquest àmbit. Doncs entitats que treballen amb habitatge, entitats que treballen amb infància, etc. No? I llavors anem buscant i normalment a les pàgines web, gairebé avui en dia tots els mitjans, o sigui, en el vostre cas no tots els mitjans de comunicació tenen una pàgina web o unes xarxes socials i llavors si no hi ha un apartat de contacte on podeu identificar ni que sigui el correu general o de la redacció, doncs podeu enviar un missatge a través de xarxes, podeu contactar, vull dir, normalment, excepte si és un mitjà potser molt gran i que sigui, o sigui, potser de TV3 us costarà més trobar contactes. Però tot i així us sorprendria que la facilitat que hi ha de trobar aquests contactes avui en dia a internet amb una simple cerca. Llavors jo us diria, guardeu-vos un moment de l'any per poder construir aquesta base de dades, és crear un Excel, identificar, jo faria una diferenciació entre mitjans especialitzats en l'àmbit en el qual treballeu, mitjans més generalistes, televisions, ràdios i llavors mitjans locals i agències, i a partir d'aquí doncs, aneu construint la vostra base de dades i llavors a mesura que us vagin responent, que us vagin contestant a les notes de premsa, a les convocatòries, ja anireu també tenint contactes més directes, més personals, que, que, que us serveixin, doncs, per llavors més endavant enviar missatges directament a aquells periodistes que heu identificat. Però sí, a vegades una trucada a un correu, a un info arroba el mitjà que sigui, doncs això us pot obrir la porta a tenir un contacte més directe amb els mitjans. Em permeteu afegir un suggeriment amb això? Sí. Torno a ser la Txell. Al Col·legi de Periodistes normalment tenen una base de dades i, per exemple, jo visc al Pirineu i el que és a Lleida, al Col·legi de Periodistes de Lleida, si us hi adreceu i demaneu, ells en principi no tindran inconvenient. I a partir d'aquí, efectivament, com dius, doncs sapiguent els mitjans que hi ha, és anar buscant també el contacte d'aquella persona que porti els temes de societat o del que sigui. En el cas de medi ambient és difícil perquè no hi ha periodistes ambientals, però sí que tenim l'Associació de Periodistes Científics de Catalunya i l'APIA, que és l'Associació de Periodistes d'Informació Ambiental a nivell més d'Espanya, i aquí també si tu, per exemple, et dediques a temes que tenen que veure una mica o que toquen l'àmbit científic, també pots tirar d'alguna d'aquestes associacions i d'altres que hi hagi. Totalment. Sí, m'he oblidat de mencionar el Col·legi de Periodistes, però evidentment podeu escriure al Col·legi de Periodistes i us assessoraran i ajudaran. Molt bé. El Miquel, que ens diu, hi hauria alguna diferència en el que has explicat segons si el mitjà és escrit, televisiu, radiofònic? Sí. Això és molt clau. De fet, té molt a veure amb un dels punts que us explicava a la primera diapositiva, que és que quan
O sigui, quan voleu comunicar alguna cosa, primer us heu de plantejar quin és el vostre objectiu, no? Què voleu que aconseguir amb aquella comunicació. Llavors, aquest objectiu ja us donarà pistes de quins mitjans poden estar interessats en això. Llavors, en el sentit de si és un mitjà escrit, televisiu o radiofònic, doncs heu de pensar, per exemple, que en el cas de les televisions, si vosaltres no doneu alguna cosa que pugui tenir una imatge, no? O ni que sigui, doncs, imagineu-vos que fa una roda de premsa i en aquella roda de premsa, doncs, a la televisió, per algun motiu que sigui, doncs, no pot entrevistar al testimoni o a la persona que, que, que pugui donar informació sobre això que esteu explicant. Doncs malament, no, la tele no vindrà, no? O imagineu-vos que feu una roda de premsa virtual, doncs serà molt difícil que vingui la tele i també serà molt difícil que vingui la ràdio, perquè també la ràdio necessita àudio de qualitat, no? Llavors, també, per exemple, en el cas de la tele, heu de tenir en compte que si fa una convocatòria de premsa sempre serà més fàcil que vingui la televisió si és una hora o 2 hores abans de que s'emet el telediari, que no si és a l'hora que es fa el telediari o després, no? Llavors, sovint va molt bé saber, doncs, si vosaltres voleu que això surti al telediari de TV3 o a BTV o a la televisió que sigui, doncs mirar a quina hora fan el seu telediari, doncs, i organitzar la teva roda de premsa tenint en compte això, perquè li pugui donar temps al periodista a venir, gravar les imatges, llavors enviar-ho o fer un directe, etc. No? Llavors, i en el cas de la ràdio, heu de tenir en compte, doncs, si feu una roda de premsa, per exemple, que sigui en un lloc a poder ser tancat, que no hi hagi soroll, que es pugui gravar bé, que es puguin connectar micròfons, si teniu alguna mena de taula de so, llavors ja és un punt encara més endavant. Llavors, en el cas que no siguin rodes de premsa i siguin més propostes de temes o vosaltres envieu una nota de premsa, clar, avui en dia totes les televisions i ràdios tenen normalment també una pàgina web, no? Llavors, si vosaltres envieu una nota de premsa, és possible que aquesta televisió o aquesta ràdio publiqui aquesta nota de premsa a la seva pàgina web. Si el que us interessa és sortir en la tele i en la ràdio, doncs una cosa molt bona que podeu fer és a banda de la nota de premsa, doncs afegir això que us he dit abans d'un contacte, no? Algú que puguin trucar per telèfon per demanar una entrevista, per demanar testimonis, per quedar un dia i gravar imatges, etc. No? En el cas dels mitjans escrits és més fàcil, però és més fàcil en el sentit de que a nivell tècnic no necessiteu adaptar tant la forma en la qual comuniqueu, però també és cert que als mitjans escrits ens arriben moltes més propostes de temes i llavors a vegades és difícil doncs, que la vostra proposta destaqui si és un dia on hi ha moltes coses o és un tema del qual se n'ha parlat molt. Llavors aquí sí que heu d'utilitzar una estratègia més de cridar l'atenció d'aquell mitjà perquè finalment pugui tenir ressò. Molt bé, i tenim una pregunta més. La Berta, que demana si recomanes algun format concret quan es roda de premsa, amb algun àpat, espai, quan són imprescindibles, quants no, això també és important, perquè vinguin els periodistes. Aquí depèn molt de... És que això és molt fort perquè depèn molt del periodista. Hi ha molts periodistes que, per exemple, doncs, si és un esmorzar o un dinar en premsa, doncs vindran segurament i tal. I, per exemple, en el meu cas, jo sóc totalment contrari als dinars de premsa perquè trobo que normalment s'allarguen molt, normalment triguen molt de temps i sovint els periodistes tenim poc temps. I llavors pot ser una molt bona idea i pot semblar que pot ser cridaner per molts periodistes, però a vegades pot ser contraproduent també. En el cas de les hores de premsa, jo crec que el millor format que pot ser és en un dia en el mig de la setmana, és a dir, entre dimarts i dijous, ni massa d'hora ni massa tard, és a dir, a partir de les 11 del matí i abans de les 4 de la tarda, i un format curt, és a dir, com a molt, una hora de roda de premsa, una hora ja em sembla molt llarga, l'ideal seria mitja hora de roda de premsa, llavors mitja hora de preguntes, respostes i tot això, tenint en compte que heu de donar
heu de deixar temps també per si després els periodistes volen resoldre dubtes, comentar coses, tenir declaracions específiques en el cas de les ràdios. Per exemple, normalment les ràdios que fan? Van a la roda de premsa, tenen tota la informació i llavors al final de la roda de premsa et van a buscar i et diuen em pots repetir això que has dit de tal i tal, i això també ho fan molt les televisions. Llavors, heu de tenir en compte aquests terminis temporals a l'hora de fer les rodes de premsa. En els espais, si és un espai tancat, amb bona il·luminació, amb il·luminació natural, millor. Rodes de premsa en espais... Això es fa molt, ho fan moltes entitats i també ho fan molt els sindicats, de fer rodes de premsa davant de la plaça de la Vila o a la plaça Sant Jaume, en espais oberts, que la imatge és molt forta, però a nivell personal com a periodista és molt incòmode. Llavors, si pots tenir un espai on els periodistes poden estar asseguts, puguin escriure, poden posar el portàtil, si poden tenir algun endoll on poder connectar el portàtil, tot això, o sigui, com més comoditats els hi podeu donar als periodistes, millor. Són molt còmodes els periodistes. Llavors, a vegades, si hi ha una convocatòria que és al migdia d'un divendres a la plaça Sant Jaume al juny, és molt difícil que vingui algú, perquè passaran calor, els divendres ja normalment estan tancant altres temes, s'apropa el cap de setmana, és un moment difícil, llavors heu d'intentar posar-vos en la pell del periodista i intentar fer-ho el més còmode possible perquè vinguin. Molt bé, doncs si us sembla, acabem amb aquesta pregunta. No sé si algú més volia fer alguna més, però la Vanessa de l'ASCA diu, bueno, gràcies per tota la informació facilitada. Aquests missatges es repeteixen, que et donen les gràcies per la informació. I diu la Vanessa, amb quina antelació s'ha d'enviar la nota de premsa d'un acte d'entrega d'un premi amb l'objectiu que vinguin periodistes a l'acte? Bona pregunta. Clar, les gales, jornades, entregues de premis, això heu d'identificar molt bé quins són els mitjans que poden estar interessats, perquè sovint poden ser informacions que poden passar molt desapercebudes. Llavors, aquí hi ha el perill de que si envieu la nota de premsa amb molta antelació, o segons quin mitjans envieu la nota de premsa amb antelació, prepararan la notícia i ja no vindran a l'acte, no? Llavors, heu de pensar que si el que vosaltres voleu és que la gent vingui a l'acte, a la roda de premsa, a la jornada o el que sigui, heu de donar algun extra, algun plus en aquest acte, en aquest esdeveniment presencial. Llavors, quina pot ser una bona estratègia? Doncs que feu un enviament amb una nota de premsa embargada sobre els guanyadors del premi, amb la informació de qui ha guanyat aquest premi donant context sobre això, amb la informació bàsica perquè els mitjans que no puguin venir perquè no els hi va bé per agenda o pel que sigui, puguin publicar alguna cosa, però llavors els mitjans que vinguin, doncs que el dia de l'entrega del premi doncs, tinguin l'oportunitat de poder entrevistar el guanyador del premi, de poder doncs, tenir imatges, tenir informació diferent a la que tindran la resta, no? I això fins i tot ho podeu apuntar a la nota de premsa, no? Quan envieu el correu podeu dir els mitjans que vinguin a la gala d'entrega podran entrevistar a la X persona que ha guanyat el premi, o el dia del premi anunciarem una novetat important respecte a la feina que estem fent. Deixar com una mena de ganxo que els periodistes no sàpiguen exactament què passarà en aquella entrega, llavors vulguin venir, no? Jo crec que en el cas de les jornades, actes, esdeveniments que normalment són per la tarda, heu de fer-ho el més atractiu possible perquè els periodistes vinguin i llavors podeu com donar la idea de que passarà alguna cosa. Evidentment, després heu de complir amb aquesta idea. És a dir, si doneu la idea que passarà alguna cosa i després no passa res, doncs us portarà una decepció i ja no tornaran a venir mai més. Però si feu alguna cosa diferent aquell dia de l'acte que pugui crear l'atenció i pugui obligar d'alguna manera els periodistes a venir, doncs serà molt millor i serà molt més interessant. Molt bé, doncs Augusto, moltes gràcies. Si de cas aniríem tancant el webinar aquí. D'altra banda, recordar-vos que el cicle de webinars actual encara està actiu, queden un parell més. El proper és el dia dimarts 17 de juny a les 6
i versarà sobre eines i recursos per la captació de sòcies i voluntàries per l'entitat. Llavors, res més. Donar-vos les gràcies per la vostra assistència i el vostre interès i res, us hi esperem en els següents webinars. Adéu-siau.